Bones, nosaltres som el grup de residus i us presentarem les nostres propostes. Estem compostos per Laura Rosa, Ruth, Nàdia, Mariam, Jennifer i Laura Garriga. A continuació us ensenyarem les nostres propostes. Proposta 1. Els grans ensenyin les 3 R's als petits. Proposta 2. Utilitzar materials per crear nous o de segona mà. Proposta 3. Porta a porta. Proposta 4. Fairphone. La primera proposta seria reduir al màxim consums de substàncies contaminants i articles innecessaris a salt i a les escoles. Que els més grans, un dia cada quan, passin per les classes a recordar els més petits. La segona proposta és que podríem fer servir materials de casa que no utilitzem per crear de nous o anar a llocs que venen objectes de segona mà. Amb la tercera proposta us proposem seguir l'exemple d'alguns municipis amb poca població perquè estiguin més ordenats i haurien de restaurar a més petites poblacions perquè aquestes, a poc la gent s'acostumi a seguir la rutina. Quarta proposta. Utilitzar telèfons intel·ligents que es diuen Fairphones, que són produïts amb el mínim dany al planeta i a les persones.